Som al carrer de Sant Cervera, aquí a Sant Llorenç d'Escardassà, una zona molt afectada fa 4 anys, un dia com avui, el dia de la fatídica torrentada. Hem vingut fins aquí per estar amb una família i saber com viu un dia com avui, un trist aniversari. I no una família qualsevol, una de les més populars, la família Sant Andreu, coneguda com la de la Central. I al capdavant hi continua na Juana. Farà 102 anys, dia 16 de gener, i ens diu que ara ja no comanda. Ses filles, Úrsula i Joana, no n'estan tan segures. Totes tres recorden bé aquell dia fatídic. 4 anys, ai, sí. Aigua fins per aquí. Per aquí duiem aigua tot d'una. Però jo, si no passa aquest dia, que no hi pensi. O bé perquè veig encara allò fan, que encara veiem fan, que nosaltres per aquí de dins. El record, però, no lleva el sentiment generalitzat al poble de que no importa, rememorar-ho cada moment. Tiren cap endavant i aprofiten la vida. Tenim a la Central encara plena i per tot se'ns arregla moltes de coses. No han tingut temps i mos ha passat el temps així. Hem de passar-ho bé, perquè no hi ha altre remei. M'aixec a les 9, 9 i mitja, d'haver les 9 i mitja. I llavors faig una bona berenada i llavors surto aquí ja. I col·leig per aquí. He cremat les aubergines. Ai, Déu meu. Pues, comes. Perquè xerrant, m'ha passat el temps. A les aubergines ja a punt. La família Sant Andreu, de la Central, partirà cap a Cala Millor, com qualsevol altre diumenge, plogui o no. Perquè la vida a Sant Llorenç continua.